Des de la CUP creiem que aquest nomenament no ha estat gens encertat, ja que pensem que en Josep Maria Pedrosa no és la persona més adient per ocupar aquest càrrec. Pedrosa, com alguns de vosaltres ja sabeu, fou el centre de la polèmica el 2013, quan va saltar a la llum pública que mentre ell era director del CatSalut encara continuava sent apoderat de 6 empreses privades, de les quals tenien contractes de determinats serveis en CatSalut per un valor aproximat de 14 milions d'euros. Abans, i concretament el novembre del 2012, la plataforma d'afectats per les retallades sanitàries ja van presentar una querella contra Josep Maria Pedrosa, en aquells moments número 2 del Departament de Salut i mà dreta d'en Boi Ruiz. La querella es va fer perquè es vulneraven dues lleis catalanes d'incompatibilitats, ja que era apoderat d'aquestes empreses privades i a la vegada era director dels CatSalut. Aquestes empreses, que treballaven com a proveïdors dels serveis sanitaris pel CatSalut, van tenir entre 2011 i 2012 contractes amb la Generalitat per valor de més de 14 milions d'euros. Repetim, mentre ell era el director del CatSalut. Recordar que en aquells moments, concretament en el 2012, mentre seguia les retallades en el conjunt del sistema sanitari català, és a dir, en aquell moment el sistema, el servei de salut, el CatSalut va veure reduït el seu pressupost en un 4,76%. Les empreses de les quals era apoderat Pedrosa només van veure reduïda la seva facturació amb el CatSalut en un 0,1%. La Fiscalia va desestimar aquesta denúncia. En canvi, l'Oficina d'Antifrau de Catalunya va obrir una investigació que va durar només 4 mesos. Encara que no es van trobar indicis de delicte, sí que es va demanar a la Generalitat de Catalunya molt més control pels seus alts càrrecs, ja que, per exemple, el senyor Pedrosa va trigar 20 mesos en presentar la seva declaració de béns. L'Oficina d'Antifrau va enviar el cas a l'Autoritat Catalana de Competència i va multar a les empreses de les quals n'era apoderat en Pedrosa. Concretament, el Tribunal Català de la Competència ha multat amb 950.000 euros a les 4 empreses de rehabilitació que en el concurs públic convocat pel CatSalut el 2012 es van associar il·legalment per repartir-se el mercat i expulsar la competència. Segons el Tribunal, és una falta molt greu perquè, a més, va encarir la factura pagada pel CatSalut, que és una factura pública. De les 4 companyies, Fisioteràpia ha estat la més sancionada, en un valor de 600.000 euros, i es dona la circumstància que l'exdirector del CatSalut, Josep Maria Pedrosa, prové d'aquesta empresa i n'era apoderat. Destacar també que aquesta companyia, l'any 2006, va guanyar el 32% dels contractes, i el 2012, és a dir, fa 4 anys, i quan en Pedrosa era el director de CatSalut, aquest tant percent es va disparar en un 46%. Tot plegat demostrant un nou cas de perversió del nostre sistema públic per part de persones amb interessos dins el sector privat. A gener del 2016, i a conseqüència del canvi de govern, Pedrosa va ser una de les primeres peces en caure i en ser substituït. I ara, a octubre de 2016, serà el nou gerent de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, amb un sou de 120.000 euros l'any. Més 40.000 euros més que el seu predecessor. El cas que explicava l'Anna i la situació de Pedrosa a l'Hospital d'Olot és una peça més de l'entramat del sistema sanitari català, aguditzat o que s'ha aguditzat els darrers anys amb el govern de Boi Ruiz, però que ve pràcticament de la seva gènesi, un sistema sanitari que ha acceptat des del primer moment la connivència pública o privada en tot el que és el sistema sanitari, de manera que la gran majoria d'hospitals i de serveis sanitaris no estan en mans de la Generalitat, de l'Institut Català de Salut, sinó que estan en mans de fundacions o consorcis, que per més que siguin consorcis entre entitats públiques es basen en el dret privat, de manera que això facilita tot aquest entramat que s'explicava de per què es poden facilitar contractes a empreses privades per preus desorbitats i no passi absolutament res. És a dir, s'acullen a sistemes o al dret privat per tal de dur a terme i desenvolupar una activitat que hauria de ser pública, perquè entenem que la sanitat pública hauria de garantir l'accés per tothom i per tant hauria de ser 100% pública, és a dir, de gestió, provisió i titularitat pública. En aquest sentit, el sistema sanitari català ha anat generant tot aquest entramat, facilitant casos com aquest, com el cas Innova, com el cas que es va anunciar també a la Selva amb l'Hospital de Blanes, casos que han anat sortint al llarg dels darrers anys, que el que han fet és que centres com aquest cas, on el 90% és finançament públic, tingui una gestió absolutament privada i, per tant,
busqui sempre el benefici privat en lloc del benefici públic. Això és extès, per tant, nosaltres sempre hem denunciat aquesta situació, sempre reclamem que la gestió i la provisió sigui 100% pública per evitar la pèrdua de control per part de la ciutadania del sistema públic i per evitar, com a mínim per pal·liar les retallades d'aquests darrers anys, entenent que en molts d'aquests casos hi ha hagut retallades a la sanitat pública, per tant hem augmentat llistes d'espera, hem tancat plantes d'hospitals, hem precaritzat els treballadors i les treballadores de la sanitat pública mentre empreses privades seguien engreixant els beneficis. No? Per tant, aquesta és un exemple més del que passa, del que ha passat. L'hospital aquest n'és un exemple, i que el gerent sigui Josep Maria Pedrosa, que al llarg dels darrers anys com a director de CatSalut s'ha vist quina ha estat la seva pràctica, que per més que algú pugui considerar que és legal, si més no, jo crec que majoritàriament estarem d'acord, és que èticament i moralment és reprovable, que estigui com a gerent aquí, visualitza o posa en risc també la sanitat pública 100% aquí. Hem de tenir en compte que, a més, Pedrosa, quan era membre de la Unió d'Hospitals de Catalunya, el seu president era Boi Ruiz. Per tant, és algú que ha anat tota la vida de la mà del pitjor conseller de salut que ha tingut a la història la Generalitat de Catalunya, el conseller de les retallades, el conseller de les privatitzacions, el conseller que ha allunyat la gestió pública cada cop més de les mans de la Generalitat i de la ciutadania. Per tant, posar alerta en això i sumar-nos, no, com a CUP Nacional i com a CUP Crida Constituent, a la denúncia que fa la CUP d'Olot de la mala elecció, per dir-ho en paraules suaus, de Pedrosa com a gerent de l'Hospital d'Olot. 120.000 euros de sou supera el límit permès per llei de tots els càrrecs directius públics. Per tant, aquesta també és una mostra més de com la connivència pública o privada el que fa és escapar del control ciutadà, superar els topalls establerts per llei de la Generalitat de Catalunya. És una cosa típica de la sanitat pública catalana, perquè com que són consorcis i són fundacions, s'escapen d'aquest control, malgrat durant anys tots els treballadors de consorcis i fundacions dels hospitals considerats de la xarxa pública han vist com se'l retallava el sou. Per tant, ells han estat considerats treballadors públics a l'hora de retallar-los el sou. En canvi, els càrrecs directius no són considerats càrrecs públics i no són considerats treballadors públics a l'hora de pujar-se el sou o posar-se sous que superen el topall. Cal dir que 120.000 euros és més que un director general de la Generalitat, és més que un secretari general de la Generalitat. Per tant, aquí posar sobre la taula una de les coses més que s'ha de denunciar, sigui elecció seva o sigui elecció del patronat, perquè en el fons és això, els patronats de les fundacions el que fan no deixen de ser o allunyen el control ciutadà i acaben sent i funcionen d'una manera bastant poc democràtica. Les fundacions no serien precisament institucions de caire democràtic i participatiu, precisament. Per tant, això cal tenir-ho en compte també en tot el que és el procés de selecció del gerent, de la mateixa manera que és en tot el procés de definir sous dels alts directius de l'hospital i tot el que comporta.